Hola, xics i xiques. Anem a fer ara l'exemple del problema en el qual anem a utilitzar una resta. Vos dic, diu, inventa el teu problema. Pensa en problema matemàtic. Si vols, poden eixir dos companys o companyes de la teva classe. Això és voluntari. S'ha de resoldre el problema fent una resta. Este és un poc més difícil que el de la suma, però estic segura que vos eixirà igual de bé. Anem a veure qui va fer el meu problema ara. A que es conegueu també, no? Ara és el torn d'Everest i Zuma. Anem a veure què han tramat. Everest ha amagat a Bahia Aventura 45 ous de Pasqua. Mireu, Everest, aquestes Pasques s'ha dedicat a amagar ouets. N'ha amagat 45, 4 desenes més 5 unitats. A Zuma li encanta el xocolate i s'ha posat a buscar els ouets, però sols n'ha trobat 14. O sigui, Everest n'ha amagat 45 i ell sols n'ha trobat 14. Quina serà la pregunta? Quants ous de Pasqua li falten per trobar a Zuma? Ho tornem a repetir. Everest n'ha amagat 45 i Zuma n'ha trobat 14. Quants ouets li falten per trobar? Què he de fer? Una resta. Ahí ho teniu. Vos deixo uns momentets per a pensar. Ja? Anem a comprovar el resultat. Li falten per trobar 31 ouets de Pasqua. Ho sabíeu si bé? Estic segura que sí. Mireu, podeu provar així mateix, tapant en la pantalla, si a 45 damunt dels furgadents tapeu 14, una desena i 4 unitats, veureu que vos queden 31. Val? I ara, igual que en el problema de la suma, vos he deixat algunes paraules que vos poden ajudar per a inventar problemes amb restes. Per exemple, vos vaig a ficar alguns exemples, val? Per exemple, llevar. Diu, a veure què se m'ocorrís. Tinc 15 cromos i el meu germà me'n lleva 10. Quants me'n queden? Resta. A la festa de Joan hi ha 34 persones. Si se'n van 12, quantes persones queden a la festa? Pues hauré de restar a 34 que n'hi ha a la festa els que se'n van, 12. Per exemple, gastar. Maria ha comprat un pastís que li ha costat 13 euros. Si tenia 20 euros, quants diners ha gastat? I un exemple més, per exemple, perdre. Diu, tenia 27 polies, però n'he perdut 12. Quantes polies en queden? Com és una resta, recordeu que el resultat ha de ser més xicotet que el número més gran del problema. El resultat ha de ser més xicotet, val? Bé, doncs vos dice, mireu, ha desaparegut l'ouet. Què haurà passat? Vos imagineu què ha passat en l'ouet que tenia Everest i Zuma? A veure si algú ho endivina. Ja vos ho diré algun dia d'estos. D'ací poquet que ens tornarem a veure. Vinga, molts besets.